molt més fàcil ser conseller d'un govern, en què tens companys que t'ajuden a fer la feina, et porten amunt, avall, no? Ser alcalde del teu poble, cada dia que surts al carrer et trobes amb els teus ciutadans que et recorden que el llum no crema, que tenen un problema d'un veí que té un gos o un gall que canta quan ells estan dormint. La política té un punt, diguem-ho així, de banalitat, de litúrgia absurda. Crec que fa falta canviar moltes i moltes coses en la política. Jo crec que, lamentablement, l'estat espanyol, més que Espanya, ens ha tornat a demostrar ara que no sap pactar, que no vol pactar, que no vol reconèixer la diversitat. Sense haver tingut l'experiència de benestar social no hauria arribat on estic. Treballar al costat d'associacions, de fundacions, amb persones amb capacitats diferents, amb la gent gran, amb els problemes de la infància, amb els problemes de l'habitatge social, doncs em va permetre conèixer la realitat del meu país des de la seva diversitat, entendre que un país és un conjunt que hem d'intentar que avanci harmònicament i d'una manera global. És veritat que hem avançat d'una manera molt decidida en alguns àmbits, però en canvi en altres costa, per exemple, que moltes empreses tinguin aquesta visió i no ens compleixen ni tan sols els mínims d'inserció laboral que tenen exigits per llei. La LISMI, que té ja prop de 32 anys d'existència, de l'any 82, va ser una aposta també, en definitiva, de garantir que les persones que tenien dificultats per incorporar-se a l'exercici de drets i deures com a qualsevol ciutadà, que això tingués una sèrie de pautes, d'itineraris, de processos en els que la inserció laboral, en els que els drets socials estiguessin garantits. Diuen, tots els centres especials de treball ens és igual si tenen més o menys persones, si tenen més o menys dificultats, si tenen major o menor dependència, doncs tindrà el mateix tipus de subvenció. Això no ens acaba de quadrar amb el nostre model. Des del govern també ens costa a vegades perquè no tenim prou recursos per garantir que totes les persones que tenen un punt de discapacitat, de diferents capacitats, tinguin també el suport necessari de la comunitat. Jo estic convençut que hi ha diferents tipus d'empreses, de negocis, que contracten a persones amb capacitats diferents, però amb diferents nivells de dificultat. I no hi ha res més injust que tractar igual allò que és diferent. Que entitats sense ànim de lucre no només es dediquen a la beneficència o a cobrir forats, sinó que tenen també un paper molt important perquè generen primer valor afegit, generen negoci, donen llocs de treball i finalment aporten també un intangible, que és una visió més ètica del nostre compromís amb la societat. Amb el príncep Felip, amb el príncep de Girona. És l'última persona en aquests moments que crec jo que té l'oportunitat de fer allò que molts catalans estan encara esperant. De dir, busquem una manera d'entendre'ns que no arribi al conflicte últim polític i democràtic.